Partit molt important en l'última jornada de l'any pel cèntric CB Cellera a la pista del Club Esportiu Palamós. Els dos equips gironins necessitaven de la victòria per intentar sortir de la part perillosa de la classificació. Un duel que finalment es va decantar pel costat de l'equip cellerenc que finalitza l'any, amb 5 victòries i 8 derrotes, assolint la novena posició del grup 1 de Primera Catalana. El cèntric CB Cellera, després de les últimes derrotes, no es podia permetre una altra ensopegada. El Club Esportiu Palamós, ara per ara, és un rival directe i la victòria era vital per a tots dos equips, tant per escalar una mica en la classificació com per poder menjar els torrons amb una mica més de tranquil·litat. Els dos equips, sabedors de la importància de l'esdeveniment, varen sortir molt nerviosos, moltes errades en les transicions i decisions finals una mica precipitades. Amb aquests ingredients, el primer quart va ser poc brillant i cap dels dos equips va aconseguir demostrar gran cosa. Encara que surtin 30%. Ja, és un gol. Ja t'entenc, ja t'entens. Sí, perquè no sé què passa això amb el so, no sé, deu ser una cosa merda. Bueno, el vídeo sencer surt això. El partit real va començar a partir del segon quart. Els dos equips varen sortir més concentrats i visiblement més efectius. Dos triples consecutius en els primers minuts del jugador número 32 del Club Esportiu Palamós varen posar l'ai al cor a la banqueta cellerenca. Però aquest fet va ser un miratge, perquè l'equip del Baix Empordà, en la globalitat del partit i per sort nostra, va efectuar una pèssima estadística en el llançament de 3. Tot el contrari que en els llançaments de tirs lliures, on el Club Esportiu Palamós va lluir una estadística espectacular de 21 encerts de 24 intents. I en molts moments aquests punts varen ser els que varen aguantar l'equip. Un fantàstic parcial de 24 punts a 24 va deixar el marcador a la mitja part en un interessant 39-42 i amb la sensació per al públic assistent de veure un bon partit de bàsquet. Oh!
tercer quart va ser fantàstic pel cèntric Xavier Cellera. L'equip d'en Cambra i en Romeu varen saber aplicar una pressió asfixiant al club esportiu Palamós, que no va saber que en sortir-se'n. Tot el contrari per l'equip visitant, que notava amb facilitat en qualsevol jugada. En els primers minuts, un extraordinari Dani Peruga, després l'Aaron Schneider i, per finalitzar, l'Oriol Terrades varen donar un recital de cistelles que varen significar, al final del quart, un important avantatge de 14 punts que posava contra les cordes a l'equip rival. Però quan semblava que el partit estava més controlat, varen sorgir els dubtes. Un molt bon inici del Palamós en l'últim quart va reduir les diferències a tan sols 2 punts, 71-73, amb uns minuts fantàstics del jugador local Frank Joanola, que en el seu global segurament va ser el millor del seu equip. A partir d'aquell moment, i a falta de 4 minuts per l'acabament del partit, la maquinària cellerenca va tornar a reaccionar. De fet, semblava que passaven el triple de nervis a la graderia que no pas els mateixos jugadors, que amb molta sang freda varen reconduir la situació. Un triple d'en Joel Obrer a falta de poc més d'un minut deixava el marcador al 71-81, que era la confirmació que el partit ja tenia guanyador, i amb la boca petita a la banqueta visitant es va començar a celebrar.
L'últim minut va ser tot un seguit de faltes ràpides del Palamós en un intent impossible de capgirar la situació. Però això només va provocar una ampliació de la diferència per deixar el marcador en el 73-87 final. Ara, 20 dies per endavant per afrontar un altre cita important en el segon cap de setmana del 2015 contra el Garrotxa Sant Joanet. Un altre partit d'aquells que pot marcar i molt el futur de les properes jornades. No hi falteu. Bones festes i molt de bàsquet. Fins l'any vinent.